M'acaben de parar els Mossos, que què faig mirant el sol? Dic, soc infermera de la presó de dones i necessitava una mica d'energia solar i al veure el mar abans d'anar a treballar i vaja, que no ha calgut ensenyar-li documentació, han fet una rialla i m'han deixat passar. Bueno, que ja he vist una mica el mar, que me'n vaig a treballar. I aquest és un centre petit, un centre de dones, i és l'únic centre penitenciari on hi ha departament de mares i nens. Tenim nadons i fins als 3 anys. Res, acabo d'anar al departament de mares. M'he protegit bé, bueno, he pres totes les mesures, especialment en el departament de mares. Bé, la nostra obsessió és que no entri virus des de fora, que nosaltres també puguem ser vectors transmissors. I bueno, la farmàcia dona el pati, aquest és el pati, ara han acabat d'esmorzar i això que se sent és que estan netejant el pati perquè bé, tenen els seus destins i les seves feines encomanades. El que he vist ara que fem diferent, evidentment estem molt més pendent de detectar patologia respiratòria i poder fer aïllaments si convé, depenent del que anem sospitant, demanant proves, però en realitat elles ja estan confinades i nosaltres doncs aquí pateixen un doble confinament pel fet de que se'ls han suspès les visites amb les famílies i s'han augmentat les trucades telefòniques i han començat a fer videotrucades i això ha sigut super positiu, però la primera setmana va ser molt dur, amb problemes de nervis, d'angoixes, regimentals, fins que no es va solucionar aquest tema normal. I ara estem una miqueta més tranquils tots plegats, elles també.